Ya va. Y inda, independència. Artur Mas a la presó, per lladre. I el Duran què? I el Duran, que li faci de camàlic. No va pillar el palomo. El palomo! Vaja, vaja, que ventat està allò. Sí, la part nord està ventadíssima. Mira. Allò és el pincel, aquí, mira'l. On? El teu vídeo de baixada. No l'he fet mai, aquest cim. Sí que m'ha de portar un dia, I el Mauerme, quin és el Mauerme? El Mauerme està... No es veu, darrere. Just darrere, bueno, darrere. Vale. Que també l'he fet, però tampoc el vaig veure. Aquí davant. Sí, sí. L'objectiu cap allà, però encara no es veu. Jordi, fota-li, que ve el Palomo, va. Vinga, mete-le candela! El Palomo és que ve aquí jugant tot el dia. Vinga! Métele, métele. Ara baixarem aquest tubillo i allà al fons tenim l'objectiu, una mica lluny, però ja arribarem. Guai! Està guai aquí, Avui tenia que arribar el Palomo. Ja vindrà per la tarda. Fem-me allà, veus? Que allà està molt guapo, allà. Guapo, guapo. Hi ha una cornisilla guapa, oi? Allà venim. Objectiu. Quatre, jo quatre. Ha venut cara la seva pell, Un altre cim, que hi foten una creu a dalt, hòstia. Corre, dona una abraçada aquí, que es veia. Quina mania de fotre-hi creus. Jordi, relaxa't. Jo em sembla que portaria unes quantes mitges llunes i les aniria posant, també. Sí, jo crec que sí. Vas on vas, puncat! Sí, senyor! Sí, senyor! Campió! Què volen aquesta gent? Catalunya independent! Hòstia, pedazo cornisa, no? Sí, sí, vigila! Vigila! Que te voy a enseñar la cornisa, ven pa' acá. Ara va. Aneu, que us faig una a foto. Fes la mà. Atenció, ni sí. Mauerme. Vaig a fer-vos un contraluz. Molt bé.
Sant Julí, la muntanya. Neta. Se tres rajolí. Aigües tortes. Pales guapes. Ja. El Xavi, la ara creu. Ara tenim unes pales guapes, xavales. El Xipi. Tope. Com diu l'hospitalet, aquí hi ha coses guapes. Montbelier. I això que aquella senyora ens ha dit que entrava al nord ja, eh? Oi, al nord! Ai. Jordi. Última transició. Caure no cau. Matí, hem baixat per allà, davant. I aquí tenim les traces de baixada. Joder, com ho hem baixat, això, no?